l'Espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona, on estem coneixent diversos projectes premiats i reconeguts en edicions anteriors dels Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona, com el que avui ens visita, el projecte Entra, que va ser guanyador el 2014. Per la seva part ens visiten l'Alberto Monge, president, i la Irene Fernández, sòcia fundadora. Benvinguts. Hola. Hola, gràcies. Molt bona tarda. Felicitats per aquest guardó que més tenim aquí exposat, que vau rebre en el 2014, per aquest projecte Entra. En què consisteix aquesta iniciativa? Pues Entra és una cooperativa d'iniciativa social i sense afany de lucre que el seu objecte social és inserir persones en risc d'exclusió i les feines que fem són tasques de jardineria i treballs forestals. Uh-huh. En quin any va començar? Quant de temps porteu ja en marxa? I... Es va constituir a l'octubre del 2013. Portem 5 anys i mig. Un any abans del reconeixement, no? Sí. Molt bé. Per què va sorgir aquesta necessitat o aquesta iniciativa? Pues ens vam trobar 3 excompanys de feina que estàvem a l'atur. I, bueno, i era un projecte sobretot d'autoocupació, però amb ganes de fer-ho d'una forma especial, no només treballar, sinó de treballar d'una manera determinada, no? Sent cooperativa, amb estructura horitzontal, ajudant altres persones en la nostra feina, i bueno, volíem treballar, però a més treballar així. I ajudar a altres, sí. No? Que també ho aconseguissin. Sí. Molt bé. Quina seria la principal tasca, tot i que ja ens has explicat, que és ajudar aquestes persones a trobar feina? Bueno, o com se desenvolupa això? Nosaltres, el principal objectiu, la principal feina que fem nosaltres és el tema de jardineria, el tema de forestal. En el tema de jardineria, per exemple, fem des del tipus de treballs per a particulars, fem treballs de comunitats, també el tema de jardineria, i fem també treballs de tema forestal, ja sigui per tema també privat, comunitats o institucions públiques, per exemple, la Diputació de Tarragona, ajuntaments i tal, sempre estem fent així coses d'aquest tipus. Treballeu amb tot tipus de gent que ho necessita o concretament amb algun públic en concret d'edat, de joves? O... Bueno, vam començar amb joves tutelats i extutelats i també hem tingut alguna persona amb discapacitat i també hem tingut joves que tenen mesures penals. Uh-huh. I això, per tant, suposo que necessiteu treballar-ho amb alguna administració en concret, no? Bueno, nosaltres tenim convenis de col·laboració amb el Departament de la Generalitat de Joves Tutelats i Extutelats. Llavors, quan necessitem gent, pues, parlem amb ells. Uh-huh. Esteu ubicats en algun lloc? Teniu algun centre en concret o com ho gestioneu? Sí, estem a Bonavista. Tenim un local petit a Bonavista. Allí tenim la sede central, diguéssim, però després, clar, nosaltres treballem sempre a l'exterior, sempre sortim, agafem els vehicles i anem a treballar al lloc de treball. Allí només és el lloc de trobada, ens trobem tots i ja sortim tots en grup a treballar. Vosaltres avui veniu aquí amb representació d'aquest equip, però quanta gent formeu part? Ara mateix som 3 socis de treball i hi ha 3 treballadors. Depèn de l'època de l'any i depèn de les feines. Hem arribat a ser 12 a l'hora, però som petits. Ara sou menys. Potser feu també una crida a que hi hagi gent que s'involucri també de forma voluntària o que s'hi sumi? O... Bueno, és que nosaltres el treball que tenim sempre va variant. A vegades som més, a vegades menys, això va la cosa una mica com va, sempre estem canviant. Molt bé. Amb quants joves esteu treballant? Perquè això també, segons les persones que sou, podeu acaparar més o menys, no? Suposo. Clar, ara tenim 3 treballadors. I amb quants joves esteu ara ajudant? Sí, és que nosaltres l'ajuda que donem és que vinguin a treballar. I clar, per això fa falta tenir feina. Molt bé. Aquesta tasca que estem avui parlant, considereu que potser, per exemple, aquests joves que comentàveu és un col·lectiu estigmatitzat en la societat i que necessiten aquest tipus d'oportunitats? Sí, home, s'ha de saber que de la majoria de joves tutelats i extutelats hi ha una part molt important que és immigrants. I sí, hi ha bastant estigmatització amb això. Per què penseu que és així? O quin missatge es podria donar? Bueno, el missatge que jo donaria al final és que una persona jove el que necessita és una oportunitat i nosaltres el que fem és això, és donar-li una oportunitat d'aprendre una feina i de desenvolupar un treball.
Doncs ara, si us sembla, anem amb un dels consells que ens envien des del Departament d'Emprenedoria, precisament de la Diputació de Tarragona, per a tots aquells emprenedors, com és el vostre cas, que és format en la gestió empresarial. Aquesta és necessària per assegurar l'èxit i la viabilitat econòmica d'una empresa. Doncs aquest és el consell que enviem aquesta setmana, la importància no de la formació. Suposo que vosaltres això també ho remarqueu. Sí. Molt bé. Doncs, si us sembla, anem abans d'acabar, expliqueu-nos aquest reconeixement, aquest premi que us van donar en aquest 2014, què suposa per vosaltres, per a la vostra tasca? Pues quan va arribar el premi, sobretot, va ser una empenta, perquè portàvem un any ja amb el projecte i costa molt engegar un projecte i estàvem picant pedra, i quan va arribar el premi va ser sobretot una empenta una injecció, de dir, no, de... Sí, de dir, escolta, ho estem fent bé, hem de tirar endavant, i bueno, 5 anys després encara hi som aquí. Quines dificultats us heu trobat fins a aconseguir-ho? Pues és, el dia a dia és dur, el dia a dia trobar feina. I el començament al principi, sempre són, no? Clar, sí, els índicis que, bueno, vosaltres també fa com un mes o així, no, vau complir 5 anys, no? Sí, exacte. Nosaltres ara estem a punt de complir 6, llavors bé, també saps molt bé com estem, que al principi costa una mica fer-se... Els índicis sempre són els més bastant complicats. Sí, són bastant complicats, i el nostre treball també una mica també... Però bueno, anem sortint cap endavant, 5 anys o 6 anys és una data, no és un número que és una mica complicada d'aconseguir a vegades, però bueno, aquí estem, doncs anem cap endavant. Doncs abans d'acabar anem amb la recomanació que aquesta setmana ens fan des del servei de la unitat d'emprenedoria per part de la tècnica d'emprenedoria de la Diputació de Tarragona, la Elisabet Jiménez. Heu conegut a molts dels nostres emprenedors, en aquest cas dir-vos que... La continuïtat d'aquesta comunitat emprenedora amb la Diputació es fa també a través de les seves sessions de formació. El que es pretén sobretot és que aquests projectes creixin sobre bons fonaments en el seu funcionament com a projectes i empreses. Per tant, la Diputació posa al vostre abast una sèrie de formacions en màrqueting, fiscalitat, finançament, etc., per tal que el vostre negoci sigui viable i tingueu al vostre abast les eines i els recursos per fer-ho possible. Doncs moltes gràcies, Elisabet, i a vosaltres, Alberto Monge, president, Irene Fernández, sòcia fundadora d'aquest col·lectiu, d'aquesta entitat Entra, guanyadors en el 2014 d'aquests Premis Emprèn. Gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos donat més detalls sobre el vostre col·lectiu, sobre la vostra tasca, i per 5-6 anys i molts més que tingueu per davant. Gràcies a vosaltres per donar-nos una mica unes paraules per poder parlar una estona. I a vosaltres, una setmana més, moltes gràcies per la vostra atenció. Ens retrobem en 15 dies més per conèixer més premiats en aquests Premis Emprèn de la Diputació de Tarragona.